Doncs, si us sembla, podem anar començant. Molt bé, bona tarda a tothom. Gràcies per assistir en aquesta nova sessió del tercer Congrés d'Associacions de Barcelona, en concret aquesta que versa sobre l'eix de finançament de les associacions. Us dono a totes i a tots la benvinguda en aquesta nova jornada. Us he de recordar que una de les conclusions del segon Congrés d'Associacions de Barcelona va ser l'aposta per la banca ètica com a referent de l'associacionisme i us hem de poder dir que 10 anys més tard de la celebració d'aquell congrés s'ha avançat molt. Més enllà de la banca ètica, treballem amb els valors de l'economia social i solidària, però veiem que cal fer un pas més endavant i trobar solucions per al funcionament ordinari de les nostres associacions. Avui presentem una eina pràctica impulsada des de l'associacionisme juvenil i obrim un espai per conèixer amb més profunditat eines per treballar al voltant del finançament de les nostres entitats. Hem de donar d'entrada les gràcies a les companyes de FETS, Finançament Ètic i Solidari, per facilitar-nos aquest espai de trobada. Jo, per la meva part, a part de donar-vos la benvinguda en aquesta sessió, us presento Nina Gómez, a qui li dono la paraula perquè condueixi la reunió. I recordo, que ja ho han dit abans, que es pot contestar un petit qüestionari que s'ha penjat en el xat. Endavant, Nina, quan et sembli bé. Hola, molt bona tarda. Moltes gràcies, Parisi, moltes gràcies sobretot al CAP per organitzar aquesta sessió. Des de FETS, encantadíssimes d'haver pogut col·laborar i facilitar que es pugui realitzar, perquè, com bé deia el Parisi, s'ha avançat moltíssim en aquests últims 10 anys en relació, i ho veiem cada any quan fem el baròmetre de les finances ètiques, en volum de préstecs que les entitats de finances ètiques s'han pogut fer, en estalvi recollit, però tot i així tenim un camí encara molt llarg per recórrer i per avançar. Llavors, FETS com a entitat que ens dediquem a la divulgació de les finances ètiques i solidàries, per qui no ens conegui, veiem que ara és important potser trencar algun tipus de pors o de desconeixement que a vegades encara existeix en relació a les entitats de finances ètiques. Anar també una mica més enllà, i avui la idea també és parlar de l'operativa, del dia a dia, però no només això, perquè quan parlem de finances ètiques i solidàries estem parlant de finançament, estem parlant d'estalvi, estem parlant de treball conjunt amb les finances ètiques, que les entenem com un engranatge per l'economia social i solidària. Per tant, com una aliança clau si volem realment construir un altre model d'economia. Llavors, amb aquesta idea, la sessió, com bé deia el Parisi, ara us presentarem dues persones que han participat en la creació d'un recurs que creiem que és molt potent per poder apropar el món associatiu, concretament en aquest cas de l'associacionisme juvenil, però que pot ser extensiu a qualsevol associació, apropar les finances ètiques a qualsevol associació, com deia. Llavors us les passo a presentar i després ja us presentarem la segona part de la sessió d'avui, on tenim la sort de poder comptar amb persones també de les entitats de finances ètiques i solidàries que tenim al nostre abast avui dia, i per tant passem primer a presentar a la Itziar, espera que tinc aquí la xuleta, Itziar Díez i Pons, que és tècnica d'assessorament del CRAG, i la Marta San Vicente, que és la cap d'àmbit econòmic d'Escoltes Catalans. El CRAG de Barcelona i Escoltes Catalans, juntament amb Esplac, han creat aquest recurs de tresoreria transformadora, i ara els hem demanat que ens puguin explicar
aquest recurs i després recollirem si teniu algun dubte o alguna aportació i passarem a la segona part. O sigui que benvingudes i endavant. Hola, bona tarda. Jo em presento un altre cop i començo a fer el fil conductor i tu, Marta, em segueixes? Perfecte. Doncs aquest procés d'aquest recurs que després us ensenyarem va començar, sembla mentida, però fa 2 anys, quan em van enviar una mica de rebote en una formació que feia FIARE Banca Ètica conjuntament amb Esplac, i vaig assistir-hi i em va semblar interessant, em ressonava que no s'havia fet res abans en l'associacionisme juvenil en aquesta línia i vaig parlar amb una de les tècniques de l'Acordi, que és el quart element de l'engranatge que hem generat aquest recurs, i li vaig dir, ostres, des del CRAC crec que seria interessant generar un recurs així, ja que som el Centre de Recursos per l'Associacionisme Juvenil de Barcelona, no? Em semblava interessant i va dir, ostres, doncs espera't, perquè Esplac i Escoltes Catalans crec que també estan en aquesta línia i vam dir, fantàstic, muntem un tinglado a 4 bandes, que no serà res, era una mentida, va ser molt de feina, però va ser molt divertit i res, ens vam posar una mica, doncs, mans a fer feina per generar algun tipus de recurs en la línia de les finances ètiques, tot i que, clar, quan entres dins del que s'anomena ecosistema de les finances ètiques és un món tan ampli, que té tantes sortides, que té tantes vessants, que pot relacionar de tantes maneres dins del propi món de l'associacionisme, que vam haver d'acotar una mica les línies de treball, perquè si no era una pilota que no mai acabava de fer-se gran, no? Llavors sí que és veritat que com a tècnica del CRAC i tècniques de l'Acordi va ser un plaer immensíssim comptar tant amb Esplac com amb Escoltes Catalans, perquè des de les parts tècniques que donem suport són 2 projectes que ens creiem absolutament, i no ho dic perquè jo també formi part d'Escoltes Catalans, sinó perquè realment tant Esplac com Escoltes fan una feina increïble en tant que eduquen en línies molt concretes, i una d'elles des dels últims anys són 2 parts fonamentals que estan educant en finances ètiques, tant a la part dels CAPs, monitores, etc., com a les pròpies persones que treballen tant de forma voluntària com de la part tècnica de les seves associacions. Llavors és quan els fem un mail, els enganyem, i llavors jo ara li passo ja la pilota a la Marta i us explica la seva part. Vale, genial, merci. Doncs sí, com una mica per qui no coneixeu Escoltes Catalans, som una entitat, una associació que eduquem, com bé ha dit l'Itzi, som joves i de base voluntària i ens creiem molt el projecte i ho fem sempre amb molta il·lusió i moltes ganes. I eduquem seguint la metodologia Escolta i amb l'objectiu de deixar el món millor que l'hem trobat i per tant intentar promoure que la societat en la que vivim esdevingui una societat molt més justa. I en aquest, des d'aquesta perspectiva i per ser coherents amb els nostres valors, ja fa anys que l'entitat aposta a l'hora del finançament i de gastar els nostres diners, per una banda, ser coherents i això, anar fent pessetes, moure'ns cap a la banca ètica, etc. I després també incorporar-ho a la part de l'educació i de com fem servir l'educació d'altaveu i després també com té aquest efecte que expand, perquè estàs educant infants i joves, però aquests a la vegada amb les seves famílies també els expliquen què han estat fent al CAU o a l'Esplac i en el class d'Esplac i per tant creiem que és molt enriquidor. I això, llavors juntament vam participar en el desenvolupament d'aquesta eina, nosaltres més aportant com la perspectiva pedagògica i empaquetar i buscar dinàmiques per poder fer amb joves, infants i també amb consell. Llavors ja, Itzi, si vols podem passar a ensenyar el recurs i acabem d'explorar i el que sigui. Vale, i ara m'haureu de dir si es veu bé o això no sé... Sí, perfecte. Sí, perfecte. Sí? Vale.
Doncs, com veieu, quan entreu, és un recurs que l'hem ubicat dins de la pàgina web del CRAG. Llavors, quan entreu a la pàgina principal és aquesta, on defineix una mica què us hi podeu trobar. Llavors, com veieu aquí hi ha 7 caixetes que fan voltetes i tal, doncs anirem com pas a pas una mica per ensenyar-vos on s'ubica cada cosa i després us poden passar el link i la tafanegeu vosaltres mateixes. Sí que la primera part és què són i com funcionen les finances ètiques i és un article que en cap cas és d'opinió, sinó és una mica com un estat de la qüestió de les finances ètiques, què podem trobar. Una aposta política, diguéssim, sí que va ser posar el glossari al primer, que és normalment una cosa que trobes al final dels llibres, dels articles, i vam trobar que per, d'alguna manera, com fer fàcil a l'entendre què són les finances ètiques, trobarem al final paraules com entitat parabancària, que totes les paraules les pots entendre per separat, però les juntes i realment no saps què és, i vam entendre que perquè tothom pogués estar en la mateixa línia de coneixement era important posar primer un glossari com per poder entendre tot el contingut que tens després. Llavors, breument, hi ha un context històric d'on neixen i en quin motiu neixen les finances ètiques, perquè també és important entendre que no són cosa de fa 2 dies, que hi ha gent, hi ha associacions, hi ha comunitats que estan apostant per això des de fa molts anys, tot i que el bombo que se li està donant últimament no ha sigut l'habitual ni la tendència des que es van generar, però sí que és veritat que en els últims anys n'hem tingut molt més coneixement. Una mica què parlem, les 7 claus per poder identificar què són les finances ètiques, que ho teniu aquí explicat. Com us he explicat, és un estat de la qüestió, per tant, no són coses que ens haguem tret de la màniga, sinó com que les hem anat agafant des de tant de fets, des de Banca Armada, vull dir, des de diferents fonts d'informació absolutament fiables. Després teniu el mapa d'entitats per entendre quines entitats tenim que formen part de l'ecosistema de les finances ètiques i quines són de base cooperativa i de base no cooperativa i quines són bancàries i parabancàries. I després els criteris d'avaluació dels finançaments que fan per part de les entitats bancàries i parabancàries de les finances ètiques. I després teniu una sèrie de recursos que hem anat trobant, com us dic, Grup Ecos o l'SSI o Opcions o l'Acordi, etc., que són altres recursos absolutament vàlids i que us recomanem moltíssim consultar. Llavors, després va venir aquí la part on ja vam entrar a fer una feina amb Masplac, l'Acordi i Escoltes Catalans, que era en quines línies ens volem enfocar de treball. Llavors, la primera ser el per què canviar-se de banc. Vull dir, al final és molt còmode seguir en un banc com la Caixa o com d'altres que et donen absolutament facilitats a priori, i vam voler com desmuntar primerament alguns mites que solen dir sobre les finances ètiques i després tenir raons absolutament de pes que ens impulsin a fer aquest canvi. Tot el tema de la financiació de la guerra que es fa a través de les banques ordinàries, l'especulació amb l'habitatge, les desigualtats que genera i com perpetuen aquestes desigualtats nord-sud globals, la presa de decisions en bases democràtiques, que són tot molt coses en la línia, com que dèiem, que ens podíem recolzar molt en les línies que treballen Esplac i Escoltes Catalans a nivell pedagògic amb les infants i joves i entre les pròpies CAPs i membres de les associacions que treballen molt en aquestes línies. I llavors ens sentíem com totes còmodes parlant d'això. Llavors és divertit i mono perquè van fent una sèrie de passers de diari que són tots reals, no són reis de diari reals. Llavors, després teniu, per conèixer les opcions de banca ètica, que aquí no m'hi embolicaré gaire, són les condicions a nivell associatiu que posen tant Fiare com Triodos per poder obrir un compte. Els vam intentar resumir aquí perquè sabem que fa una absoluta mandra posar-te a investigar moltes vegades o que com a mínim de primeres pot ser complicat, llavors vam intentar resumir-ho, aglutinar-ho aquí perquè fos fàcil i entenedor i sempre amb l'opció que si necessites més informació facilitar-la o bé des del CRAG si ets una entitat juvenil o bé des de propi Escoltes Catalans o Esplac, en tant que siguis un esplai, membre d'Esplais Catalans o un CAU d'Escoltes Catalans.
Després teniu el mapa d'entitats, que és bàsicament el que parlàvem abans de les 4 entitats que formen part de l'ecosistema de les finances ètiques, i una mica fer una facilitació de les seves webs en tant a buscar coses que ens poden interessar, com les xifres de préstecs anuals que tenen, les declaracions de principis, si tenen aplicació mòbil, quin és el seu origen, el país d'origen, bla, bla, bla. Llavors ho teniu tot aquí, tots són links, menys els que són que no, que com entenem que com no ho tenen no us podem linkar res, però els que posa, el que estan en color verd són links que us porten directament a les seves webs, bàsicament per no repetir informació, són webs que estan també molt ben fetes, molt ben explicades, per tant, simplement era una manera d'aglutinar informació per trobar les coses fàcils. Llavors, després ja concretament el Trenquem mites, que teniu uns desplegables amb algunes preguntes freqüents que ens trobem, com per exemple, que caixa d'enginyers on queda, que és molt típica de quan algú està fent aquest procés de canvi de banca, no tenim molt clar la caixa d'enginyers on acaba de quedar en aquesta escala de grisos de les finances menys ètiques i les que ho són més. Llavors, si no són segures, si no disposen de targetes, etc. Llavors, desplegueu i es poden anar desplegant totes les consultes, anem afegint, anem traient, és un recurs que està viu, com les finances ètiques estan vives, van canviant en funció de la demanda que hi ha i de les necessitats socials de les quals depenen, que és una de les coses més recalcables. Llavors, després tenim els recursos pedagògics, que explicarà la Marta perquè ha sigut com la nostra joia, és poder tenir uns recursos pedagògics a disposició de qualsevol persona que els vulgui utilitzar per treballar. El que sí que us explicaré és que estan diferenciats, si em fa cas, per edat, i és que en teniu per treballar amb infants i joves i després per treballar amb l'assemblea de l'entitat, que aquí crec que són les que podem adaptar més a tots els públics, i altres entitats que no han de ser únicament de caràcter juvenil, i en teniu 2, i després si teniu associacions que també teniu grups d'infants i joves o trobeu una que us és d'interès i la voleu fer, doncs les teniu aquí a disposició de tothom, es poden descarregar, diu el material que necessites, estan bastant estupendament explicades. I després, per últim, tenim el Necessiteu ajuda, que és simplement un formulari de contacte per si algú té dubtes existencials i necessita suport a l'hora de fer el tràmit o el que sigui, doncs ens pot contactar a través d'aquí de manera directa. I nosaltres com a CRAC fem una mica de centraleta que rebem, aglutinem les demandes que pot haver-hi i en funció d'això les derivem a Esplac i Escoltes Catalans si els hi pertany, a Minyons Escoltes i Acció Escolta de Catalunya, que també són 2 federacions de lleure, o a Casals de Joves de Catalunya, que es van anar com afegint a mesura que ho havien fet a nosaltres ens interessa tal, llavors els hem tingut en compte, i les que no es poden aglutinar en aquest sentit en cap de la seva associació o així, ens els quedem al CRAG per donar-los la resposta. I aquest és el viatge pel recurs. Ja veieu que no és molt complicat, no és molt gran, però sí que és veritat que la feinada que va ser aglutinar coses d'interès d'una manera senzilla, entenedora i que vingués de gust mirar d'un tema que normalment no ve de gust, us ho deixo de compartir, doncs va ser la part que potser ens va generar més mal de caps, però sobretot, i ara abans de passar-vos ja la paraula a la Marta, per nosaltres era molt important. Nosaltres des del CRAC i Escoltes Catalans i Esplac treballem en moltes línies, però sovint la part de gestió econòmica, legal, fiscal, queda com una feina pesada que no acaba d'anar com... Sempre no l'acabem d'ajuntar com amb la línia real de l'entitat. Si tenim una entitat de castellers i castelleres, la part econòmica va per una banda i la part castellera a vegades sembla que va fins i tot per una altra, diguéssim, i nosaltres la voluntat és que els diners de les entitats facin política i vagin en el sentit i en el si de l'associació, vull dir que tu puguis veure el teu extracte bancari i tingui sentit amb els valors que defensa la teva entitat. Vull dir, com treballar en la línia de que els diners tenen un valor més enllà de l'econòmic i que l'hem de saber reconèixer i una mica el que busquem és un principi fonamental de les finances ètiques i busquem com que la gent el pugui aplicar en la mesura del dia a dia a la seva entitat sense mai buscar l'autoflagelament de ho estem fent fatal i tal. Sabem que és una cosa que costa, que és pesada de fer, que el canvi és progressiu, no cal que sigui immediat, però sobretot com amb moltes ganes d'incentivar aquest camí des de les entitats i molt motivades en aquest sentit. I ja està, i ara us passo a la Marta.
Perfecte, merci, Itzi. Sí, res, només fer-vos com una mica més de 5 cèntims més de la part com de recursos pedagògics que vam desenvolupar, que la Itzi ja ens els ha introduït superbé, no? Sobretot també buscàvem com poder-ho dividir per grups d'edat, perquè per nosaltres sempre és molt important, no? Pues adaptar totes aquelles dinàmiques i activitats que fem al grup d'edat amb el que estem treballant. Llavors, clar, també de vegades pot fins i tot ser encara més repte quan penses com treballes finances ètiques amb grups d'edat com més joves, infants, i aleshores, bueno, doncs en aquest cas la dinàmica que plantejàvem era potser anar més a la part més tangible del consum, no? I de quin ús fas dels diners, o després si com a grup d'infants ens n'anem de sortida, quines decisions prenem a l'hora de marxa d'excursió, si farem servir el transport públic o no, i per tant, no? Com aquest ús de diners i a més doncs, quin impacte té social i ambiental cadascuna de les nostres activitats. I després també hi ha una part que està més enfocada i que és més àmplia i que segur que a qualsevol associació li pot ser útil, que és més enfocat a la part com del debat i a l'hora de triar quines finances o quina banca fem servir. Després també hi ha un joc de rol que es pot fer amb més joves, en el qual doncs, hi ha diferents papers i hi ha de si inverteixes, no? Si ets estalviador i si vas a un banc o un altre per guardar els teus diners i quines conseqüències té. I això seria la nostra aventura i seguim fent cosetes. Ara ja no sé si voleu fer qualsevol pregunta, estem aquí encantades de respondre dubtes, preguntes o comentaris, el que sigui. Perdó, i de la mateixa manera dir que si algú volgués, ho posa a la nostra web, però que si algú té intenció d'aplicar alguna de les dinàmiques en la seva entitat i necessita dinamització externa, que nosaltres com ens oferim a venir o a buscar algú que pugui venir a fer-ho, en tant que moltes són de presa de decisions, de generar un debat dins l'entitat i així com sovint facilita la comunicació interna i el fet que dinamitzin externament, que també tant per entitats juvenils com les que no ho són. I que si se us acudeix algun dubte ens poden contactar després, veritat, Marta? Vull dir, com per qualsevol cosa. I tant, sí. Jo no sé si veig si algú té alguna pregunta i ha aixecat la mà. Aquí em sembla que no hi ha ningú. Hi ha una mà aixecada del Gonzalo. Vale, o sigui, jo si no hi ha cap altra pregunta, sí que em semblava de cara a la Marta, sí que em sembla molt interessant, a més enllà del recurs, tot el procés d'escoltes com a entitat de segon grau, doncs acompanyant les entitats de base i de més, no? I que crec que per les entitats que hi ha avui connectades, que entenc que també hi ha algunes que són entitats de segon nivell, no? Doncs aquesta part de fer-ho com un repte col·lectiu de doncs ara ja tenim el 25% dels agrupaments, el 50%, no? I el fet també fins i tot, no? En certa mesura com de picar-vos, no? Que tota la resta ho estan fent i nosaltres ens estem quedant enrere, no? Tota aquesta part i quin també doncs, pot ser el paper d'una federació, d'una entitat de segon nivell, no només en aquesta part d'acompanyar i de posar-ho fàcil, sinó també en aquesta part de motivar, de donar aquesta empenta. Sí, totalment. Vull dir, a més, en el nostre cas, va sorgir de la base, va ser en una AGO, en una assemblea general ordinària, que un dels agrupaments membres d'Escoltes Catalans va tocar el crostó dient, ostres, no? Vull dir, som una entitat que tenim uns valors, doncs a l'hora de fer, hem de fer en coherència amb aquests valors, no? I a partir d'aquí ja es va com engegar l'engranatge i això i anar generant recursos, aquest acompanyament i després, com tu bé deies, també és molt útil aquest
pique entre les entitats de base bueno, ara estem en tal percentatge d'entitats que s'han passat i la resta què, no? En plan de... I sí, sí. Hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta? Aprofitant que tinc, que no se'm veia, aprofitant que tinc la paraula, no sé si algú deia alguna cosa o... Aprofitant que tinc la paraula, i hi ha algun micro obert, aprofitant que tinc la paraula, volia destacar aquest rol de les federacions de segon grau i també posar en valor les estratègies de les federacions amb algunes de les entitats per facilitar o millorar els serveis a les entitats. Crec que pot ser interessant també el compartir l'experiència que s'ha fet a Mars, per exemple, és molt concreta, que a poc s'han anat compartint necessitats molt concretes. Ara penso en la gent de foc, que assegurar entitats de foc és molt complexa i com a poc també s'han anat trobant solucions a problemàtiques molt concretes de les entitats. I jo crec que sí que aquest diàleg pot ser interessant i ara penso en els esplais, els agrupaments, entitats que cada 3 anys tenen relleu de tresorer, que hi ha gent jove, que sí que té molt accés a la tecnologia, pressuposem, però que no tenen molt accés al funcionament bancari. I, per tant, jo crec que sí que seria bo establir estratègies per diferents sectors associatius per entendre una mica quina és la realitat i com podem adaptar perquè l'entrada sigui com més, ara diré una paraula que no sé ben explicar-ho, però que són els meus i que saben qui soc i quina és la problemàtica més o menys que tinc. Llavors jo crec que és bo posar en valor, i ara quan comparteixin les diferents experiències, posar en valor quan ha funcionat això. Jo poso per referència com Ars va entendre el problema del foc i ha fet una oferta que clar, les entitats que treballen amb foc diuen és que Ars m'entenen ràpidament quin és el problema que tinc. I llavors jo sí que crec que les federacions hem d'intentar també saber quina és la necessitat de les nostres entitats i convertir aquestes necessitats en paraules i poder seure amb les entitats de referència que heu definit vosaltres i que estratègicament comparteixen els valors i poder explicar què passa i saber les problemàtiques que hi ha a l'altra banda per veure com es poden solucionar. No sé si també a Esplac i Escoltes ho heu fet des d'aquesta perspectiva. Aquesta és la pregunta. Sí, jo crec que en part sí, que a més, com ja mencionaves, tenim la complexitat aquesta de relleus molt ràpids, llavors és important també que les entitats bancàries o financeres puguin entendre també la nostra realitat i anar buscant com els encaixos. I no sé, Itzi, si tens altres exemples també de... No, per nosaltres també era important i una mica la part d'aposta més política potser que té aquest recurs és com també alhora exigir a aquestes entitats que formen part de l'ecosistema de les finances ètiques un reconeixement per les entitats. Vull dir, per nosaltres són voluntàries, és un esforç afegit fer aquest canvi perquè és cert que no és fàcil, és molt motivador, crec que necessari, però no és fàcil de fer i creiem que hi ha d'haver-hi un reconeixement per part seva, tant sigui en posar facilitats, en posar-hi ganes de conèixer la realitat de l'associacionisme. Al final estan operant a Catalunya. Catalunya és un dels territoris a nivell mundial amb un teixit associatiu més gran i més potent. Vull dir, com han de tenir aquesta realitat en compte, l'han de conèixer, l'han de poder saber com encaixar dins del dia a dia com a entitat financera. I una mica també la voluntat és fer una mica de pressing en aquest sentit com per que espavilin una mica. Vull dir que crec que si sumem la quantitat d'associacions, federacions, entitats, col·lectius, agrupacions, etc. que tenim a Catalunya, els diners que posaríem dins de les finances ètiques seria molt gran com per tenir-hi un reconeixement en conseqüència. Llavors crec que hem de buscar també una mica com estirar per les dues bandes i com fer que encaixi d'una manera
no com a baralla, sinó com amigablement, però que crec que han de tenir en compte que no és la mateixa logística, la meva compte personal del banc, que la d'una entitat que és de ningú i de tothom, són els diners, en el cas dels caus, de famílies, llavors que crec que entendre la idiosincràsia de cada entitat és important per donar-li també el pes que mereix l'associacionisme en aquest país. Vull dir, que crec que ha d'anar també en aquesta línia. Jo crec que quan s'entén això i parlant, jo crec, Marta, quan hem parlat amb FIARE, s'entén perfectament i la voluntat està allà, vull dir que també és una part que crec que ens ha motivat a donar l'empujoncito a moltes entitats a que facin aquest pas, veient que per res les portes estan tancades. Vull dir, no sé si aquí tothom ha tingut l'oportunitat de fer el canvi, parlar amb FIARE, parlar amb Moicocredit, parlar amb COP57, però són entitats absolutament obertes a entendre aquesta realitat, però també és una feina molt gran per part seva en aquest sentit. I no sé, això com... Bueno, jo crec que la Itzi ens ho ha posat molt fàcil per aquesta segona part. No sé si hi ha alguna paraula més, però justament una mica l'objectiu també era comptar amb les persones representants de les principals entitats d'aquest ecosistema que estan aquí avui amb nosaltres per poder fer justament aquest diàleg. Aquest reconeixement, per part de Fets, no ens cansem de felicitar-vos per aquest recurs de tresoreria transformadora realment, perquè tot aquest procés creiem que és molt potent i no té res a veure que una entitat que ho heu viscut i ho esteu fent des del vostre dia a dia, aquest pas, creiem que pot ser molt més, arribar molt millor al món associatiu en general, no només al juvenil, i per tant donar-vos les gràcies per participar avui, però sobretot per haver fet aquest recurs. I com bé deia l'Itzi, les finances ètiques són, igual que aquest recurs, estan vives, es mouen, evolucionen, i precisament en aquesta línia també avui la idea era portar les experiències de les pròpies entitats perquè també puguin presentar tota la seva proposta, però també recollir el que des de les associacions vulgueu dir, i intentar anar identificant i apropant-nos per poder resoldre necessitats, identificar obstacles, identificar reptes conjunts. Com bé dèieu, al final entenem que és un procés en el qual hem d'anar-hi junts. Entenem, no tant com ara us ho explicaran les pròpies entitats, però entenem que és un engranatge, que és una manera de construir, d'avançar, i és un procés, com també heu dit vosaltres. Per tant, aquesta és una miqueta la idea de la sessió d'avui. I si no hi ha més paraules, passaríem ja a presentar-vos a les entitats. Hem fet una mica d'ordre, si us sembla presento a totes les persones i entitats i ho fem en aquest ordre. En principi us recordo que són 10 minuts per entitat, perdoneu si us haig de tallar, per poder després facilitar el debat. Llavors, en primer lloc, comptarem amb Oicocredit Catalunya com una cooperativa de serveis financers que ofereix serveis financers per a l'estalvi i la inversió de les entitats, amb el David Díaz de Quijano. Comptarem amb COP57, amb el Xavi Teis, que és responsable de comunicació de COP57, amb el Javier Gómez d'Arts Cooperativa, que com moltes sabeu i com ha comentat també el Miqui, és una cooperativa del sector de les assegurances, una cooperativa del sector assegurador i que té molts projectes i iniciatives també a explicar, que també és important dir que quan parlem de finances ètiques i solidàries estem incorporant també tot el que és el sector de les assegurances, que a vegades no el tenim en compte, pensem només en el sector bancari o financer. I per últim també comptem amb l'Àlvar Sanz, que és gestor de relacions de la delegació de FIARE Banca Ètica,
que també ens explicarà no només l'opció d'operativa bancària, sinó també, com ja us explicarà ell, com a grup Fiare Banca Ètica, també opcions i alternatives per l'estalvi, per al finançament i per la inversió. Per tant, dono la paraula al David i, si us sembla, seguim aquest ordre. Si us oblideu, ja us ho recordaré. Gràcies. Perfecte. Gràcies, em sentiu, tothom? Sí. Val, doncs, tinc una presentacioneta així molt breu, però perquè a vegades penso que és més visual, si veieu, sobretot en el nostre cas, que som potser de les entitats de finances ètiques la menys coneguda aquí. Abans de començar-vos a explicar què fem ben bé a Oikocredit, vull posar una miqueta de context. I llavors, normalment, quan faig aquestes presentacions, començo posant això. Pots triar, nosaltres no. Entre euros i valors o principis, és una publicitat que fèiem ja fa molts anys. Nosaltres creiem que poden existir les dues coses. I després, una mica de context mundial, perquè ja us explicaré, nosaltres ens especialitzem a finançar projectes a països del sud global. El tema del canvi climàtic, 1,5 graus que segur que passarà, segurament molt més, amb els impactes que tindrà això. 26 persones que posseeixen la mateixa riquesa que els 3.800 milions de persones més pobres del món. Una xifra esfereïdora i indignant. 262 milions de nens i nenes sense escolaritzar, sobretot les entitats que treballeu en temes de lleure, són coses que ens frepen. Més de 1.900 milions de persones que viuen en pobresa, amb menys de $3,20 al dia, i a la majoria d'aquests 1.900 milions de persones, moltíssima gent, la majoria en països del sud global, no els manquen habilitats ni capacitats, sinó oportunitats o accés a recursos. I aquí és on entrem, en aquest cas Oikocredit, però les finances ètiques en general també podem extrapolar això aquí al nostre país d'una manera diferent. Però sobretot això, per tenir en compte la solidaritat internacional, que a més, quan les coses van mal dades, acostuma a ser el primer que ens oblidem. Llavors pensem només en els de casa. Doncs no, tinguem present que formem part d'un tot, d'un món global, i que hi ha aquests impactes en els països del sud. Llavors, ja passo a explicar-vos què som Oikocredit. Una cooperativa internacional amb seu a Holanda, fundada el 1975. Som una cooperativa no bancària, és a dir, que no oferim l'operativa pel dia a dia, això ho sentim molt, no us ho podrem oferir, però teniu Fiare, que després us explicaran que sí que ells ho fan. Estem ara mateix presents a 54 països arreu del món. Aquí a l'estat espanyol tenim 3 oficines de representació, a Euskadi, Sevilla i aquí a Barcelona, i un grup de voluntariat a Madrid. I financem principalment 3 sectors: microfinances, que són microcrèdits, agricultura sostenible i energies renovables. Nosaltres ens vam fundar una mica amb la idea aquella del peix o la canya, de dir, no regalis un peix, regala una canya, o dona una canya, perquè així la gent serà autònoma i podran alimentar-se per si mateixos. Nosaltres vam anar més enllà i vam dir, no donis una canya, dona un microcrèdit, un préstec que puguin corresponsabilitzar-se d'anar retornant a la mesura de les seves possibilitats, d'aquesta gent de països del sud que tenen necessitats també d'accés a recursos o a finançament. I a més amb el préstec, com que ja tenen habilitats i coneixements, segurament decidiran què és el que els va millor. Potser no és una canya, perquè ja no es pesca amb canya, sinó que es pesca amb xarxa. Llavors compraran la xarxa i te l'aniran retornant amb petites quotes, amb petits interessos adaptats a les seves capacitats. El que us comentava, bàsicament financem microcrèdits, sobretot a dones i en entorns rurals, agricultura, sobretot orgànica i comerç just, tots aquests sectors que veieu aquí, i energies renovables, sobretot solar fotovoltaica, majoritàriament desconnectada de la xarxa, que té aquest major impacte social també i comunitari, i cuines de biomassa, que és un projecte superxulo que té un impacte superalt a nivell de salut, a nivell ambiental, econòmic, d'eficiència de recursos, etc. Això ja, si de cas un altre dia us ho explico amb més calma, però és molt xulo. O us convido a passar-vos per aquí, per la nostra oficina, que estem aquí al carrer Casp 43, junt amb, de fet, el Javier d'Arts estava al pis de dalt, veig que també estàs a l'oficina, jo estic al pis de baix ara, o sigui que compartim espai de manera cooperativa també i com a coworking. I això, bàsicament, ara mateix financem 510 projectes arreu del món
la grandíssima majoria de països del sud. Aquí només financem projectes de comerç just. Llavors, per les vostres entitats no podrem finançar-vos, no podrem oferir-vos finançament, les altres entitats de finances ètiques sí, però qui sap si alguna de vosaltres treballa també en temes de cooperació internacional o en relació amb altres entitats a països del sud global, doncs nosaltres tenim una xarxa pròpia d'oficines a països d'Amèrica Llatina, Àfrica i Àsia, i per tant podria ser que els quadrés, o que si en algun moment aquests projectes amb els que treballeu tenen necessitat d'un finançament més adaptat a necessitats socials, doncs, escolta, us podem posar en contacte i encantadíssimes. Això, 38 milions de persones beneficiades per institucions microfinanceres amb les que col·laborem en aquests països, que es diu aviat, 38 milions de persones, és pràcticament tota la població de l'estat espanyol. El que passa és que dius, bueno, si està a nivell mundial queda molt més dispersa, però Déu-n'hi-do l'impacte que tenim ja. I això ho aconseguim, ho financem gràcies a més de 49.000 persones inversores i uns 1.100 milions d'euros en actius. A nivell d'impacte social, que us comentava, el tema de renovables, el tema de suport a més de 500.000 de persones, petits agricultors i agricultores, a través de les institucions agrícoles que financem, i superimportant també el nostre enfocament a la dona. El 81% dels microcrèdits que concedim van dirigits a dones i el 61% en entorns rurals, que també són entorns on hi ha més dificultat per accedir a finançament o a recursos o a serveis. I això del 81% de dones, que dius, Déu-n'hi-do, és un percentatge molt alt, té una part superegoista i és que les dones sou més bones pagadores, per tant, si donem microcrèdits a dones ens tornen més els crèdits i no hi ha tanta morositat. I hi ha una part altruista, i és que les dones, està comprovat que quan rebeu un microcrèdit i poseu en marxa un petit negoci, els ingressos que genera els reinvertiu més en la comunitat, en la família, en l'educació dels fills i filles. Per tant, té aquest impacte social molt més elevat també. Així és la vida, o sigui, no sé per què les nostres societats no són més matriarcals, perquè és que ens fa falta, no? Però vaja, i llavors què financem nosaltres? Doncs en els 3 sectors aquests que us comentava, busquem que siguin grups que no tenen accés al crèdit o projectes que tenen dificultats d'accés al crèdit, que siguin inversions productives i econòmicament viables, o sigui que puguin retornar els préstecs, que tinguin aquest impacte social, ambiental i econòmic positiu, dins del marc d'economia social i solidària, i preferentment que siguin amb estructura cooperativa. En el cas d'Ecocrèdit som cooperativa, participativa, democràtica. No és un requisit indispensable, però ho preferim, que els projectes que financem siguin cooperatius o amb aquesta filosofia així democràtica i participativa. Després també, com ja us he avançat, que les dones hi tinguin un paper important i no només com a beneficiàries dels projectes, sinó en la gestió d'aquests projectes, que siguin activitats en zones rurals i que siguin respectuosos amb el medi ambient més enllà de la normativa, que en molts d'aquests països encara és bastant laxa. I llavors, què oferim aquí? Que dic, no us finançarem, no us podrem concedir préstec o fer un avançament de subvencions o pòlisses de crèdit aquí. L'únic que oferim és un producte d'inversió ètica, a partir de 200 euros. I que llavors dius, ja sé que la majoria d'entitats socials aneu super pillades i no teniu fons ni recursos, però si hi ha algunes fundacions que potser tenen alguna de patrimoni o si algunes teniu un calaixet, allò de reserves d'exercicis anteriors, el que sigui, 200 euros és una inversió relativament petita i que dona per molt. En un país del sud, amb 200 euros, una dona pot posar en marxa un petit negoci, comprar una màquina de cosir i teles i fer un taller de costura a casa seva o comprar una mica de matèria primera per fer cistells o per posar una petita botigueta en un mercat. Per tant, aquest impacte que és superalt amb relativament poc. Vull dir que llavors, al final, és com un complement a d'altres entitats de finances ètiques que us ofereixin altres serveis. Remunerem amb uns dividends màxims del 2%, aquí l'objectiu no és fer-se ric, però sí que en funció dels beneficis que tenim a la cooperativa donem dividends. Es considera una inversió amb risc, però és un risc molt raonable, ningú ha perdut mai ni un cèntim invertint en Ecocrèdit, tot i que hem de dir que és una inversió amb risc, així a nivell teòric. Disponibilitat un mes aprox i sense comissions, o sigui que al final, jo us animaria que ho provéssiu com a entitats pel tema aquest de cooperació internacional nord-sud, de solidaritat internacional
I com a complement als altres serveis de finances que us ofereixen les altres entitats, i ho podeu provar tant com a entitat com a persones. A nivell individual, si teniu aquests 200 euros, doncs també us animo a participar-hi i a començar a generar aquest impacte supergran amb relativament pocs diners en els països del sud. I ja està. Jo fins aquí. Després, si teniu preguntes, doncs ja em dieu. Teniu aquí el nostre contacte al mail i la pàgina web. Gràcies. Gràcies, David. Xavi? Vale. Hola, bona tarda a tothom. Intentaré ser tan concís i precís com ha sigut el David. No sé si ho aconseguiré perquè en 10 minuts és complicat. Però bé, de fet, jo crec que moltes de les entitats o unes quantes de les entitats que esteu aquí connectades ja ens coneixeu, perquè fa temps que treballem plegades. Per les que no ens coneixeu, doncs COP57 és una cooperativa de serveis financers, neix l'any 95 i diguem que el seu objectiu essencial és treballar per una transformació social i econòmica en positiu del nostre entorn, entenent que la realitat, el model econòmic i social existent no és el desitjable i, per tant, volem contribuir a transformar-lo cap a realitats que ens semblen més justes, més sostenibles, més humanes, una mica emmarcades en els principis del cooperativisme, l'economia solidària, les finances ètiques. Doncs intentem ser una eina útil, una eina financera útil per a aquelles entitats, projectes i persones que el que fan és treballar en aquesta direcció de la transformació social. Per tant, existim per això, no per res més. Llavors, a la transformació social s'hi arriba des de molts llocs, però sovint fan falta recursos. Llavors, està bé que el que fem és posar-los en comú i ens els deixem entre nosaltres quan facin falta. I d'això es tracta. Llavors, això com es trasllada en el dia a dia, es trasllada en el dia a dia on persones o entitats decideixen estalviar a COP57, volen veure d'alguna manera els seus estalvis vinculats al finançament de projectes amb un alt valor social, mediambiental, etc. D'alguna manera, a vegades diem fes que els teus diners pensin com tu i evitar aquelles paradoxes d'estar destinant els teus diners en entitats financeres que el que fan és utilitzar-los en contra de coses de les que tu defenses. Per tant, oferim, per una banda, l'opció a que persones o entitats estalvin a COP57 fent aportacions al capital social de la cooperativa d'una manera senzilla, d'una manera molt bàsica, en el sentit que no hi ha productes, no hi ha terminis. És a dir, tu poses diners d'estalvi COP57, el termini el marques tu en el sentit que quan tu els necessites els recuperes, una part, el total, pots anar afegint, pots anar fent aquesta gestió quotidiana de l'estalvi a través d'una plataforma online, sempre i quan això, entesa com un espai d'estalvi, no com un espai pròpia estrictament d'operativa bancària, de domicili rebut, etc., però sí que amb una operativa àgil i relativament quotidiana en gestionar aquells diners que puguis tenir d'excedents o de tresoreria, de tresoreria transformadora que parlava abans, doncs a COP57. Tot aquest estalvi que som capaces de recollir s'orienta cap al finançament exclusivament de projectes d'economia social i solidària, en el sentit que aquelles entitats, és a dir, els préstecs s'orienten de manera exclusiva a entitats, a formes jurídiques, que a més, això és un tema jurídic, nosaltres només podem finançar entitats, vull dir, a formes, a persones jurídiques sòcies de la cooperativa. Això és el que ens diu la limitació jurídica, però nosaltres, des del convenciment polític o ideològic, diem nosaltres només volem finançar aquestes entitats, però que, a més, compleixin una sèrie de principis o criteris que per nosaltres o que siguin coincidents amb la visió que es té des de COP57 del que són projectes de transformació social o projectes amb un valor afegit. I, per tant, el que fem és orientar tots els recursos que som capaces de captar d'estalvi cap a ajudar a finançar aquests projectes per tal que puguin desenvolupar la seva activitat. I aquí, en la part del finançament, financem des de necessitats de curt termini, necessitats de liquiditat, ja sigui mitjançant pòlisses de crèdit, ja sigui mitjançant avançament de subvencions, endossaments de factures,
diferents préstecs de tresoreria, com inversions més a mig o llarg termini, si per fer inversions, la que sigui que necessiti l'entitat, o més específiques que tenen a veure amb temes d'energies, de locals, d'habitatge, etc. Per tant, també una mica al ventall de finançament intentem adaptar-nos a totes les diferents necessitats que hi hagi des de l'economia social i solidària. Molts cops el que fem és, si no hi ha una solució, la busquem i intentem ser creatius, imaginatius. El fet de ser una cooperativa de serveis ens dona una gran capacitat de decidir amb quines normes volem operar i com ens volem autorregular i, a més, intentar-ho fer des d'una manera col·lectiva, participada, de base assembleària i, per tant, que també el propi procés de com definim la resolució de necessitats sigui transformador, també, en el sentit que siguin processos col·lectius i creatius que puguin simplement recordar-nos constantment que les entitats bancàries mai han de ser un objectiu i que els diners mai han de ser uns objectius, sinó que han de ser eines al servei dels objectius reals, que han de ser que tinguem unes societats més justes i equilibrades. No sé, ara potser al final he anat massa ràpid, però he fet com un esquema molt... Et sobra temps. No sé, he fet com un repàs una mica del... Clar, aquí podríem entrar mil camins o mil branques, però una mica, sobretot, és que és això, al final, si algú té interès ja podrà conèixer amb més detall, però una mica entendre aquesta lògica de quan us deia abans la frase així una mica de si necessitem recursos ens els posem en comú i ens els deixem, crec que parteix molt d'aquí, i al final entendre també, i abans també sortia una mica aquesta idea, entendre també la part o la importància que té adonar-nos-en de la força que té si orientem els diners a una direcció determinada, el potencial transformador que té si ens posem d'acord. Abans alguna de les primeres intervencions deia si tot el sector juvenil posés els seus recursos a les finances ètiques, ostres, tant de bo. Tant les entitats com les persones que en formeu part, i aquestes entitats que sou tan representatives de segon grau, que agrupeu tantíssimes entitats juvenils, si les persones individualment i els seus entorns estiguessin a les finances ètiques, el salt seria brutal. I, a més, segurament seria fer un exercici de sobirania econòmica, un exercici de coherència personal i col·lectiva i multiplicar la capacitat transformadora. I, per tant, sí que ja que em sobra una mica de temps, aprofito com per fer una mica aquesta reflexió més ideològica, però que és la base de tot, al final, que és donar-nos d'això, que al final diem, és que, ostres, és que Escoltes Catalans necessita un préstec. Vale, vinga, anem a parlar d'aquest préstec. Anem a buscar la solució. Vale, trobem aquest finançament. Té sentit. L'aprovem, anem-lo a fer. Ostres, és que ningú ha estalviat a COP57. Escoltes Catalans no els podem donar el préstec perquè ningú ha estalviat, no? Però, en canvi, quan parlem amb Escoltes Catalans i fem tot això, al final podem fer la transferència dels diners perquè tinguin el préstec, és perquè hi ha hagut persones que ahir, abans d'ahir, i fa 10 anys, i fa 15 anys, van decidir posar els diners a COP57. Per tant, els diners que d'aquí un any, 2 anys, 5 anys, 10 anys s'estaran donant de préstecs també són necessaris avui per projectes que potser seran els nostres o els de la gent que coneixem, dels nostres entorns, de les cooperatives de treball que puguem engegar en el futur. És a dir, entendre que això és un cercle virtuós que l'hem d'alimentar, ens tenim a nosaltres, i que al final les finances ètiques es basen en les seves bases socials i en que els recursos no ens els inventem, els recursos els posem en comú i ens els deixem per fer una acció multiplicadora a nivell de transformació social. Llavors, crec que és molt important aquesta consciència. I amb aquesta arenga ja acabo. Gràcies, Xavi. Miqui, has demanat paraula ara? Sí. Sí, únicament, com que dic que li sobraven minuts, he demanat la paraula, però he vist que després el Xavi ha fet l'aportació ideològica i ja està, les ha consumit. Però jo volia, abans parlava dels acords, per exemple, o de l'entesa març, però crec que és una cosa que des del CAP hem dit en trobades i des de la plataforma Gestió Ciutadana hem dit en trobades amb l'Ajuntament que la gestió cívica no funciona per la voluntat política de l'Ajuntament, sinó que si a Barcelona pot haver gestió cívica a tots els districtes és perquè COP57 va tenir la capacitat d'adaptar-se a aquesta realitat
i que moltes entitats que gestionen un equipament de proximitat, que reben el conveni o que potser signen la pròrroga al mes de novembre i no tenen un paper oficial fins al 2 de febrer, que cop ha permès o ha generat confiança d'aquests acords polítics no fets en paper i ha permès que funcioni la gestió cívica, però que són d'aquests models, fins i tot en la col·laboració público-privada, que funcionen gràcies a que la part privada s'ha autoorganitzat, no? Era només fer incidència en aquest tema que a molts de vosaltres us afecta. Doncs donem la paraula al Javier Gómez, d'Arts Cooperativa. Molt bé, bona tarda. M'escolteu bé? Sí? Vaig intentar compartir, tot i que he arribat una mica tard, però crec que ho podré fer. A veure si funciona. Veieu alguna cosa diferent a la meva cara? Sí? Molt bé. Doncs vinga, llavors anem bé. Com sempre hem tingut l'aportació d'un comercial que tenim, però que no el tenim amb sou, però que estem pensant en parlar amb ell, que era el Miqui, que sempre parla molt bé d'arts, el qual li agraeixo, com sempre, la seva introducció i col·laboració. Llavors hem fet una petita presentació, que vaig a posar-me el cronòmetre per no passar-me, amb la qual intentarem explicar-vos dues coses. Una, que serà al final, la que una mica comentava el Miqui d'aquests acords i de la nostra forma de treballar, però no ens agradaria desaprofitar l'oportunitat per parlar de l'assegurança ètica i el que tenim que veure amb el tema de l'economia social i el mercat social i entendre per què parlem d'assegurança ètica, què vol dir assegurança ètica i moure una mica alguna consciència dels que esteu aquí que potser no sou, perdoneu per la redundància, conscients amb el tema assegurador del que estem parlant, el tema ètic i dels volums que estem parlant. Mireu, quan pagueu una assegurança, quan parlem d'una assegurança, parlem de qualsevol assegurança, des de l'assegurança del vostre cotxe, de la vostra llar, aquestes que estan ara de moda dels gossos, etc. Quan vosaltres pagueu una assegurança, no us creieu que la companyia d'assegurances us posa els diners en un calaix esperant que passi alguna cosa. I el calaix va fluctuant en funció de que passi alguna cosa o de que no passi res. Això no funciona així. Curiosament, fa molts anys, abans que perteneixéssim a la Unió Europea, funcionava bastant així. Alguna vegada el calaix es buidava i algú es quedava sense cobrar i es tenien que tancar les companyies d'assegurances, això va canviar. I ara, quan tu pagues una assegurança, i parlarem en base 100 perquè ho entendrem més, dels 100 euros que jo pago, els primers 10% són per pagar despeses internes de la companyia. Els salaris, el paper, la gestió de cobrament. Un 10%, 10 euros, són les despeses comercials. És a dir, aquesta assegurança l'heu comprat a través d'una corredoria, d'un agent, del banc, això. Aproximadament, i això és un promig, un 35% del que pagueu, 35 euros, és el que es guarda al calaix per pagar sinistres. Hi ha companyies que aquestes reserves matemàtiques les tenen més grans o menys grans, però hi ha una tutela des de la Direcció General d'Assegurances de Madrid, que pertany al Ministeri d'Economia, que aquestes reserves siguin suficients per fer front a possibles sinistres. Però la part important, i on enllacem, és que un 45 euros d'aquests 100 que heu pagat, les companyies d'assegurances els inverteixen. I algú pot dir, bueno, això què vol dir? Doncs això vol dir una xifra que jo no m'atreveixo a posar-la amb zeros, que les companyies d'assegurances fa ja, crec que aquesta estadística és de fa un parell d'anys, o inclús d'abans de la pandèmia, inverteixen 220.000 milions d'euros al mercat financer. És a dir, aquells diners els inverteixen. I la pregunta que ens hem de fer, lògica, és on els inverteixen. Tots hem descobert fa uns anys on els bancs invertien els diners, on tenien els diners i quan els anàvem a buscar resulta que no estaven. Amb les companyies d'assegurances això no pot passar, els diners per pagar un sinistre tenen que estar, però què fan amb 220.000 milions d'euros les companyies d'assegurances? Bé, com veureu, algunes molt conegudes inverteixen en empreses d'armament finançades. Si això, des de fa un temps,
es pot complementar amb un article que ja el Crític va publicar on parlava de la inversió de les companyies asseguradores en combustibles fòssils i parlava en concret de 4 companyies d'assegurances, Allianz, AXA, Zurich i una espanyola que es diu Mafre. Què vol dir? Que aquestes companyies són el dimoni? No. Que aquestes companyies no fan una política de RSC potentíssima i compren, inverteixen i fan inversions ètiques, verdes, etc. Sí, però tenen una cara B. Aquesta cara B és aquesta que veiem aquí. Què vol dir? Que quan nosaltres parlem d'assegurança ètica no parlem d'això que acabem de dir aquí. No parlem de les companyies que tenen cara A i cara B, sinó companyies que recuperen el sentit inicial de l'assegurança, que és el mutualisme, per a través de la solidaritat, de curació social, la comunitat, la transparència, treballar d'una manera diferent. I això arriba fins on arriba. És a dir, si jo us dic que en aquests moments hi ha 4 asseguradores ètiques, 5 asseguradores ètiques, doncs és la realitat. Si en aquest moment us parlo que hi ha 3 asseguradores ètiques, i quan parlo d'asseguradores ètiques és que tenen el segell ETSI, que nosaltres és la referència del tema ètic, estem on estem, però és veritat que quan ha fet la presentació la Nina i el Parisi, ha parlat que això ha canviat molt en 10 anys, però les assegurances també. I pensem que encara podem canviar-ho més. Per anar una mica a la part més pràctica dels que esteu aquí, apareix ARS. ARS, aquest any fa 40 anys, o sigui que això ja ho tindrem que començar a canviar, el que diu aquí, i ha fet alguna cosa, com deia el Miqui, que és el que probablement li ha donat certa, no diré la paraula èxit perquè no queda bé, però ser una mica referent amb el mercat de l'economia social, a la cultura popular, les energies renovables, i és que ha aprofitat, com algú ha dit, la força de l'associacionisme a Catalunya per enllestir amb les companyies d'assegurances projectes col·lectius i associatius. El més dur del món assegurador són les companyies d'assegurances. És el pitjor que us podeu imaginar. I quan hi ha moments de crisi a nivell assegurador com són aquests, és, fins i tot, i diré una paraula, desagradable tractar amb les companyies d'assegurances. I l'única manera que tens per vèncer això és la solidaritat i la força de que siguem molts. Quan tu vas a una companyia a parlar del món del foc, com ha posat el Miqui d'exemple, no és el mateix parlar del món del foc que parlar d'una entitat que fa foc. Podem parlar que és trist? Podem parlar que és trist. Però, evidentment, a Catalunya tenim la força de l'associacionisme per poder vèncer aquesta resistència de les asseguradores en molts temes que no és només donar un bon preu, sinó que és donar bones cobertures, donar bon servei i que en aquest moment tenim que reconèixer que és un moment crític perquè el sector està molt tocat i no us explicaré les raons, però es deriven de conseqüències que venen de la pandèmia, de conseqüències que venen del canvi climàtic, de les catàstrofes, etc., que estan pujant els índexs de sinistralitat altíssims i les companyies, quan fan això, es tanquen, comencen a pujar preus, comencen a dir que no i comencen a posar problemes a tots. Un altre secret, l'especialització. No és el mateix treballar tot que treballar certs nichos en els quals t'especialitzis i coneixis molt les seves necessitats. Per exemple, la cultura popular. Crec que per aquí he vist el president de la Federació de Tres Tombs. Ell sap el que ens va costar trobar una pòlissa col·lectiva que cobrís les necessitats de la gent dels Tres Tombs. No només quan fan activitats de Tres Tombs, sinó per les pròpies juntes directives, que tots són voluntaris i que tenen una responsabilitat per fer tasques a les seves entitats, com per exemple també té el CAP. Podem parlar de les associacions educatives, la responsabilitat dels pares i les mares que gestionen federacions d'associacions de pares i mares. Podem parlar del voluntariat, podem parlar de les xarxes d'economia, podem parlar del tercer sector, podem parlar d'un munt de coses que és molt important. Quan parlem aquí de 60 acords d'intercooperació, però això, 60 pot semblar molt o poc, però això és molt. El món del lleure, el món de l'escoltisme, els minyons, l'esplac, els esplais, etc. Tot això
portar-ho i traslladar-ho a les companyies, un a un és molt difícil. Aprofitar les entitats de segon nivell o fins i tot en algun cas les de tercer nivell és molt important, molt important. Que tot això es pugui fer amb assegurança ètica és un debat llarg. És un debat llarg. Igual que un debat que últimament es crea molt, i que des de la FETS en parlem molt, que és què passa amb les entitats públiques. És a dir, estan les entitats públiques treballant amb assegurança ètica? Resposta, no. I és culpa de les entitats públiques? No. És culpa de les companyies d'assegurances ètiques, que no volen treballar amb entitats públiques. Per tant, no és tant la crítica cap a les entitats públiques, sinó també cap a nosaltres mateixos. I crec que me queda un minuto. Això ja ho coneixeu, és una mica el mapa de com treballa ARS. És a dir, nosaltres, a part d'ARS, l'Alfonso, que ja el coneixeu, diu sempre una frase que diu que això de fer assegurances és molt avorrit i que s'han de fer altres coses. I a nosaltres ens agrada molt intercooperar, crear, fotre'ns amb merders, col·laborar amb el COP, col·laborar amb FIARE, col·laborar amb projectes live, col·laborar amb un munt de coses, que les fem una mica com podem, però no ens agrada limitar a fer la pòlissa i ja està. I me parece que ja està. Creo que, a veure, el meu cronòmetre, sí. Com m'ha dit la Nina, us dono referència al final de poder fer preguntes, els que no ens coneixeu. També us podeu queixar de si algun sinistre no l'hem pagat bé. Vull dir, us demanaré un correu electrònic i ja està, però... I moltes gràcies. Moltes gràcies, Javier, i gràcies a tots per realment complir tant els tempos. Donem la paraula a l'Àlvar Sanz. Perdona, una cosa, Digues. Nina, que aprofito, molt poca gent sap que durant la pandèmia, quan estàvem tots a casa i aquelles 3 primeres setmanes i de cop i volta hi havia gent a plataformes, de gent de barri, que feien accions al carrer, que van començar a sortir al carrer, que la policia els parava i feien de voluntaris, no hi havia cap entitat al darrere, ens vam ajuntar a la Federació de Voluntariat Social, ARS, i amb el suport del Consell d'Associacions de Barcelona, i es va posar en marxa una pòlissa de voluntariat gratuïta per a aquesta gent que les associacions de veïns o plataformes o coordinadores feien de paraigües i era gratuïta, no tenia cap cost per a aquesta gent que feia aquesta activitat. Coses d'aquestes, quan deia el Javier que a vegades els agrada fer coses més enllà de les assegurances, aquesta era una assegurança, però van aconseguir que les asseguradores en aquest context no cedissin aquesta assegurança gratuïta que es va arribar a assegurar a més de 400 persones l'any que es va fer. Era només per recordar que a vegades es poden fer coses que podries pensar que són impossibles, no? Sí. Moltes gràcies. Si tenim temps també després, potser hi ha com oportunitat perquè les entitats també, a part que pugueu fer preguntes, intervencions i necessitats, que les entitats de finances ètiques, si voleu destacar alguna experiència concreta que vulgueu destacar, i si no també faig una mica de publicitat de FETS en el butlletí de FETS, que no cal que sigueu sòcies de FETS, que també estaria molt bé si no ho sou que us féssiu sòcies de FETS, però us podeu subscriure. També cada butlletí aprofitem per destacar experiències que les pròpies entitats de finances ètiques ens van facilitant, que també a través dels projectes concrets és una molt bona eina de conèixer realment aquesta capacitat transformadora de la societat, del que fan, com deia el Xavi, com a eina que són per a aquesta transformació social. Llavors, Àlvar, endavant. Hola, em sentiu? Sí? Perfecte. Gràcies al CAP, al Miqui, a la Conxita que veig per aquí, al Parisi per convidar-nos a aquesta sessió. I jo volia començar donant les gràcies a la Marta i a l'Itziar perquè jo m'he quedat sorprès, no coneixia l'eina i m'ha agradat moltíssim. Has dit una cosa, Itziar, que és veritat, que és que donar el pas a fer un canvi de banc
és feixuc, és avorrit, i crec que vosaltres ho feu molt bé. Sincerament, m'ha semblat molt dinàmic i enhorabona perquè és una feina que m'ha agradat molt. Probablement la faré servir, Res, jo us explicaré una miqueta què és Fiare Banca Ètica i què és el que fem i com ho fem. Aleshores, Fiare Banca Ètica és un projecte que va néixer el 2003 de l'inquietud de diferents entitats del tercer sector, principalment al País Basc. Hi havia diferents entitats i persones físiques que deien com pot ser que amb els nostres diners i amb la nostra activitat de les nostres entitats doncs no es faci un ús responsable d'aquests diners. És a dir, tenim els diners en entitats financeres que van en contra d'aquests principis. I aleshores van tenir una meravellosa idea que sembla molt senzilla però alhora és molt complicada i és per què no reunim 6 milions de capital social i demanem una fitxa bancària? I aleshores el que es va començar a fer és una petita recollida de capital social, primer al País Basc, i el 2005 es van anar incorporant diferents territoris de l'Estat i és quan comença aquí a Fiare Catalunya. La història de les finances ètiques la coneixeu, a Març, amb COP57 i amb Ecocrèdit és extensa a Catalunya i per tant estàvem treballant sobre un teixit que ja coneixia el sector. I, per tant, el que volíem fer nosaltres és que s'unissin i poder arribar a aquests 6 milions d'euros de capital social i constituir la cooperativa amb fitxa bancària. La diferència nostra potser és que sí que som entitat financera i, per tant, sí que oferim serveis financers del dia a dia, que això els explicaré després. Aleshores, entre aquest procés de recollida de capital social va arribar la primera crisi, la del 2007, i allò que en teoria havia de ser una cosa ràpida i senzilla a 2 anys, doncs van trigar molt temps. I la millor manera de donar-nos a conèixer va ser, en lloc de només recollir capital social, picar porta a porta, escolta, vols posar uns diners per quan constituïm la cooperativa, començar a donar serveis, vam fer una recerca a les banques ètiques europees que ja estaven treballant i vam veure que Banca Popular Ètica, que era una petita cooperativa del nord d'Itàlia, de Pàdova, que va néixer el 1999, tenia un model molt semblant al que nosaltres volíem replicar. I aleshores vam arribar a un acord de col·laboració. I des del 2005 fins al 2014 el que hem pogut fer ha sigut recollir l'estalvi i recollir el capital social per constituir la nostra cooperativa, però a més poder donar un servei que sigui via finançament. Podíem ja concedir els finançaments de l'economia social i solidària i per tant era una bona carta de presentació. El 2014 què vam fer? Vam consultar les dues bases socials de la cooperativa italiana i de les associacions aquí i vam decidir incorporar-nos, fusionar-nos o crear el que avui dia és l'única banca cooperativa europea que té seu social a Itàlia i que treballa als 2 països. I això és un resum de 10 anys, però evidentment ha sigut un procés molt complicat i, com ha dit l'Itziar, és un procés dinàmic i estem vius, perquè cap de nosaltres fa 15 anys es podia imaginar que avui dia seríem capaços d'haver muntat una estructura realment amb pocs treballadors, en un sector on hi ha molta competència, on podeu entendre les grans dificultats a col·laborar amb entitats financeres que no volen compartir el pastís i que, per tant, arribar on hem arribat és un pas realment molt gran. Aquesta és la història. Què és el que oferim? Oferim productes financers i productes d'operativa bancària. Per tant, ens dediquem, principalment naixem per donar un servei a l'economia social i solidària. Per tant, finançar els vostres projectes, o bé amb línies de crèdit, amb avançament de subvencions, de factures, contractes, convenis. Som un banc petit, probablement siguem el més petit d'Espanya i això ens permet adaptar-nos avui dia molt bé a les vostres necessitats. És a dir, que el que intentem és seure amb l'entitat i entendre quina és la necessitat i posar tots els nostres recursos per col·laborar. L'altra via de finançament que tenim és inversions, com ha dit el Xavier. Tenim a mig termini o inversions hipotecàries, a més a llarg termini. Què és el que fem? Nosaltres tenim una petita estructura de 3 delegacions, una a Andalusia, una a Madrid i una aquí a Barcelona, on està l'Helena, que és la meva companya, l'Helena Rubio, que està també aquí connectada.
i una oficina a Bilbao. A part d'això, tenim una estructura de sòcies i socis. Nosaltres el que donem molt valor és el doble anàlisi dels projectes que financem. Hi ha la part de la viabilitat econòmica i financera, que fem des de l'estructura operativa, però hi ha la part de viabilitat des del punt de vista de l'impacte social. És a dir, només financem projectes que tenen un impacte social positiu. I per això el que fem, com som una cooperativa, demanem a les persones sòcies voluntàries que volen, reben una formació per ser avaluadors d'impacte. Ens truca un projecte i el primer que fem és agafem el telèfon, truquem als socis del territori per tenir referències d'aquesta entitat. Perquè com no tenim oficines al territori, els nostres ulls són els propis socis de la cooperativa, el feedback que ens donen del seu territori que treballen i coneixen. I per tant, el primer que fan és passar aquest petit qüestionari, petit no, bastant extens, que ens permet fer-nos una idea de com treballa l'entitat i el soci del territori va fer la visita. Nosaltres esperem a tenir aquest veredicte o aquest vistiplau per després la part operativa fer l'anàlisi de viabilitat econòmica i financera. Per tant, tenim dos anàlisis que generen un cercle virtuós, perquè és el soci que participa en el territori, que participa en la presa de decisions i, per tant, això és una roda que enganxa. Saps què fan en el teu territori i tu formes part d'aquesta presa de decisions. El capital social és molt important. Jo ara a veure si puc compartir-vos només un informe que és molt semblant al que ha presentat abans el David. Us passaré l'enllaç més tard. Nosaltres, de tota aquesta recollida d'informació del qüestionari d'avaluació d'impacte, fem l'informe d'impacte. Què és molt important? Doncs això, que 1.000 euros de capital social, és a dir, 16 accions de banca ètica, generen en mitja 909 tonelades de residus recuperats, 20 persones que han rebut assistència o beneficiat de projectes socioeducatius, 6 persones migrants acollides, etc. Per tant, el perquè de la nostra acció està aquí. És a dir, ara us explicaré l'operativa bancària, però que realment, com diu l'Alfonso, si les assegurances avorrides, imagineu-vos l'operativa bancària. És molt més avorrida encara. Per tant, no us diré res que digui, ostres, és que tenim una app meravellosa. No, però la tenim. Tenim targetes de crèdit? Sí, les tenim. I fa 10 anys ningú us podia imaginar obrir-nos al món de Visa. Per tant, deixa-me deixar de compartir. Per tant, l'operativa, això. Què és el que us podem oferir? Doncs operativa del dia a dia, gestió dels vostres cobraments i pagaments diaris des de nòmines, assegurant rebuts de seguretat social, pagament d'impostos, rebuts domiciliats, targetes de dèbit, targetes de crèdit. És a dir, allò que ja feu amb la vostra operativa del dia a dia amb altres entitats les podeu fer en Fiare. Nosaltres ens anem adaptant a poc a les necessitats de les persones sòcies. No vam néixer dirigits a les persones físiques, però la nostra cooperativa està feta de persones i les persones també ens demanen una operativa del seu dia a dia. Poder tenir una targeta, poder pagar en botigues, poder fer compres online i, per tant, a mesura que la base social ens ho demana, nosaltres, que som una entitat viva, anem migrant intentant cobrir aquestes necessitats. Un dels casos, no sé si amb la Marta o amb Minyons, les dificultats amb els canvis de les juntes. És complicat. Molts de nosaltres venim del sector associatiu i del món del lleure i sabem que en 2 o 3 anys és molt habitual que es canviïn els càrrecs. Estem intentant, dins d'un marc legal, perquè nosaltres tenim un marc legal molt clar, que és el que dicta la normativa bancària, doncs intentar trobar mecanismes àgils per donar-vos una resposta, perquè i som conscients un límit a una obertura d'un marc d'uns agrupaments que estan a tot el territori. Aleshores, a poc, intentem adaptar-nos a allò que les entitats ens demaneu. Sí, en línies generals, crec que és tot. No sé si m'han sobrat minuts, si m'han faltat. 50 segons t'han sobrat. Segons. Bé, moltes gràcies. Jo crec que
La idea ara era tenir una mica d'espai, no, Miqui? De compartir, de recollir preguntes. Sí, ara la idea seria que poguéssiu fer preguntes més genèriques sobre les diferents eines, si teniu algun dubte, als participants. I a la vegada ara us compartiré una pissarra que veureu a continuació, en el que us convidem, si us fa vergonya parlar en públic o demanar la paraula, ara veieu la pissarra, ara l'esteu veient petitoneta, veieu a baix que hi ha unes lupes, amb la lupa la podeu fer més en la pantalla o més petita, i a més, hi ha 3 preguntes, reptes com a entitat, és a dir, les vostres entitats per fer el pas cap a les finances ètiques, quins són els vostres reptes, quins són els reptes de les entitats de finances ètiques davant del sector associatiu. Veieu que qui vulgui pot agafar i moure les coses, aquí tothom pot participar. I, finalment, què necessitaríeu per avançar en aquest repte que us plantegeu vosaltres. Llavors, us proposo, ara, si veieu aquí, hi ha una coseta que es diu nota adhesiva. A l'apretar, veureu que surten diferents colors. Proposo que obriu un pòstic per cada un dels colors. Per exemple, he obert un taronja, vinc aquí i faig taronja, no? I reptes per a les entitats per la banca ètica. Jo el que faré serà dir-vos alguns dels reptes que s'han compartit en el qüestionari que hem passat abans i, per exemple, un company deia que no coneixem com funciona. Llavors, això és tan fàcil com venir aquí i escriure no coneixem com funciona. I ja està, i queda protegit. Llavors, us convido a que perdeu la por i intenteu posar les vostres aportacions, a no ser que algú vulgui dir-la de paraula, demanant la paraula. I algunes dificultats, reptes de les entitats de finances ètiques i què necessitareu per avançar en aquest repte. Jo aniré afegint... La que he posat s'ha quedat borrada, perdoneu, Veig que havia posat una cosa i s'ha quedat borrada. Esperem que funcioni això. Sí. Llavors, ja veieu que heu de venir i posar l'etiqueta, nota adhesiva i marcar. I si toqueu la que ha posat algú, la podeu borrar, vigileu. Deixem 5 minuts i aneu circulant. Així ja coneixeu una altra eina que té el Zoom, que és aquesta pissarra col·laborativa per treballar entre tots i totes. No tingueu vergonya, a posar coses. Van sortint coses que si algú se sent interpel·lat les pot contestar, Per exemple, aquí no coneixen com funciona, esperem que la xerrada d'avui hagi servit. Diu, l'experiència és bona a l'hora de fer el pagament a proveïdors que les dades quedessin interessades i no les hagis d'introduir cada vegada. Suposo que això, si és pagaments a proveïdors, es deu referir a FIARE. Aquí algú deia falta de gestió de rebuts i domiciliacions pels socis. Són coses que s'havien dit abans de la xerrada, però que si voleu aprofitar mentre la gent va apuntant coses per fer alguna apreciació sobre aquests temes, els podeu fer.
bueno, si ningú s'anima, hi ha una cosa, jo vomito, que quan vaig entrar per primer cop a l'AFA, fa bastants anys, el meu gran té 14 anys, a l'AFA ens van explicar que s'havia arribat a un acord amb el Banc de Sabadell i que hi havia beneficis per utilitzar... Estic parlant de fa molts anys, i la FAPAC de fa més anys que ja no té aquest acord, no? I sempre, no és que em sobtés, però vaig pensar, hòstia, em molaria molt que acords d'aquests estils es poguessin fer més enllà de la banca tradicional, no? I és una cosa que sempre se'n va quedar. Sé que després estructures com les AFAs han arribat a acords amb temes d'arts, però que fins i tot mobilitzessin no només les nostres entitats, sinó els membres i els socis que poguessin accedir a aquests espais d'estalvi, de finançament. No sé si algun cop s'ha plantejat aquestes estratègies de com fer el salt de l'entitat al soci. Us ho deixo caure tant a les federacions i a les entitats com a les entitats de tercer nivell. I veig que la gent ja està fent aportacions. Nosaltres, Miqui, ens hem reunit amb PAPAC per intentar arribar a acords o convenis. Vull dir que hi ha hagut contactes amb ells. Jo, en el meu cas, no, però sé que per la delegació de Barcelona hi ha hagut l'èxit per ara no ha sigut positiu. Ara bé, treballem amb AFAs, nosaltres, bastantes AFAs s'adrecen a nosaltres i tenim convenis amb federacions o per exemple, amb entitats que formen part de la taula del tercer sector o de la pròpia XES, no? I per tant, totes aquelles entitats que formen part d'aquestes entitats de tercer nivell, doncs, poden gaudir d'una sèrie de condicions i més favorables, no? Per propi fet de formar part d'una xarxa que és xarxa aliada nostra i que, per tant, al final el que busca és el mateix fi que la nostra cooperativa. Ara bé, a vegades traslladar-ho després a les persones físiques de les mateixes federacions doncs és un pas ja que va cap a la persona que ha de donar el pas, no? I això és el que jo deia abans, que ens estem adaptant a poc a les necessitats també de les persones sòcies, perquè si no surts amb un producte que pugui donar l'operativa plena a les persones físiques, per molt que arribis a un acord amb les federacions, les entitats poden gaudir, però les persones treballadores d'aquelles federacions, d'aquelles entitats, no té recorregut. Però, bueno, repeteixo, respecte a fa uns anys hem millorat molt i crec que avui dia l'operativa és gairebé plena. Sí, a nosaltres ens passa que a Torre-Rossana ens truquen moltes entitats o quan es constitueixen ens diuen amb quin banc podem treballar? I sempre la pregunta és qui ofereix condicions més favorables. I aquí sí que és el que hem dit, nosaltres els intentem dir, és que les condicions més favorables a canvi de què són. Correcte. I aquí sí que hauríem de fins i tot canviar el discurs i dir, bueno, són condicions favorables perquè ajuden a transformar la realitat, no? Però aquest no sé si les altres federacions, aquí hi ha representants d'altres federacions, ho noteu, no? Que us demanen amb bancs amb els que tenen més facilitat. També és interessant l'eina de tecnologia transformadora que agafa diferents bancs i te'ls situa i també a partir d'aquí tu pots decidir entre el màxim de coherència i menys coherència a l'hora d'aplicar. La llibertat de cadascú a escollir el que vulgui. Però crec que hem de trencar aquest discurs i començar a dir que el discurs de que les coses gratis o més o menys gratis tenen un cost. O que et presenten, o que creus que són gratis, però el cost l'acabes pagant per una altra banda, tu i totes. Hi ha un eslògan que a mi m'agrada molt de Fiera i Banca Ètica, que és crec que és vostre, que és l'interès més alt és l'interès comú. Sí, correcte. Que va una mica en aquesta línia de... A més, és el fundacional, és dels primers. Sí, és el que està a totes les nostres oficines, vull dir... Bueno, és un exemple, no? Els diners mou el món, tu tries el sentit, també. També està molt bé que aquest és últimament. Sí.
A part que jo haig de dir que dins del sector bancari les nostres comissions o condicions no estan per res fora de mercat, per res. Vull dir que aquest concepte que treballar amb les finances ètiques és més car, potser està encara en un discurs de fa molts anys on la banca realment, en època de grans beneficis, oferia grans condicions. Avui dia, qualsevol entitat que s'adreci a una entitat financera veurà que el tema de les comissions crec que difereixen molt del que abans era. És més, moltes ens venen sorpreses de les bones condicions que oferim, tant en finançament com en serveis bancaris. Sí. Bueno, estic... A poc a poc van apareixent més aportacions. Aquí diuen que sí que es poden, algú preguntava si que es poden passar rebuts, des del CAP sí que els passem rebuts als socis i funciona bé. I no sé com ho veieu, companys i companyes. La idea tampoc és allargar això infinitament. L'objectiu de la trobada d'avui era aquest, apropar les finances ètiques a les entitats, veure que hi ha alternatives i sobretot que quedi clar que les portes de les experiències ètiques són amples i que sempre es pot trucar, que ja sigui per invertir, els que tingueu la sort o tinguem la sort de poder invertir com per demanar finançament, com per l'operativa bancària, com per les assegurances, hi ha alternatives i el més important és que són capaces d'adaptar-se a la realitat i la diversitat associativa, o del món juvenil, o com deia abans, del món del foc, o d'altres alternatives. Nosaltres us passarem les presentacions que ens han facilitat i els contactes que tenim perquè us pugueu adreçar i sobretot veure això, que és tant per l'entitat com pels socis de les vostres entitats, com per les federacions que participeu, per les entitats membres, no? I fer una crida també a les federacions que participeu a arribar a acords o a explicar la problemàtica que us trobeu per veure si es poden... Quan diem acords no és acords comercials, sinó per veure com es poden resoldre les problemàtiques que tenen les vostres entitats i si es poden adaptar a això. No ho sé, el París ha hagut de marxar, que era el que havia de fer la clubenda. No sé, Nina, si des de Fets també voleu... Sí, jo només una mica, per tancar més, per tancar una mica la sessió d'avui, sí que ja ho havíem parlat amb el Miqui, d'intentar recollir el que ha sortit i també amb la idea de poder facilitar al màxim aquests espais i continuar treballant i apropant aquestes entitats, el món associatiu en aquest cas, perquè hi ha també aquesta necessitat de tenir més vincle a vegades. Moltes ja treballeu amb les entitats, però és veritat que a vegades trobem aquesta necessitat de facilitar espais comuns, de poder identificar potser creativament i col·lectivament noves necessitats i com donar-hi resposta col·lectivament des de les finances ètiques. També animar-vos a, si teniu algun dubte com més concret a través del recurs de tresoreria transformadora, ja heu vist que està fins i tot com per diferents productes i serveis, podeu anar a les webs que estan molt ben explicades les condicions que impliquen i també entenc que les entitats estaran també encantades d'atendre-us, però via la tresoreria transformadora o les eines que també tenim a Fets, que podeu també entrar i conèixer una miqueta millor alguns dels detalls de tot el que fan les entitats de finances ètiques. I l'última cosa, per acabar, també la importància de continuar treballant en l'àmbit de la sensibilització i l'educació, que ha sortit molt al principi, que entenem que quan parlem de finances ètiques estem parlant, com dèiem, d'aquest canvi de valors i d'aquesta eina que és imprescindible
per poder avançar en un altre model d'economia, no? I també, per tant, en aquest canvi de model d'economia també hi ha el canvi de l'educació econòmica i de com entenem aquesta cultura del que són o haurien de ser les finances, les nostres finances. Per tant, animar-vos també a continuar amb aquesta reflexió i per part nostra agrair-vos molt aquesta implicació i participació a totes. Doncs, mira, estic entrant una persona que acaba d'entrar ara a la taula. Maribel, crec que havia sortit, has tornat a entrar, però únicament és perquè ens acomiadem. Us enviarem la fotografia d'aquesta pissarra, així com les diferents aportacions que han fet arribar. Això, moltes gràcies, Nina, Fets i companys de COP, de FIARE, d'Ecocrèdit i d'Arts. Seguim treballant i seguim associant-nos, que cal canviar el món. Que tingueu una bona vesprada. Salut. Gràcies a tothom. Adéu, gràcies a tothom. Bona tarda, bona nit. Adéu, gràcies. Bona nit.